Molt bones i fresques, gent. Tornem a ser aquí, al vostre canal del barri, TV Gràcia, i com no, també de Barcelona. Avui som a un acte de, ho veieu aquí, Esquerra Republicana, i som aquí, al nostre estimat barri de Gràcia, com no podia ser d'una altra manera, no? En parlarem amb el Max, en parlarem, bueno, amb tots amb els que puguem. Hi ha molta feina aquests dies, tothom va molt de bòlit, llavors intentarem anar agafant de quan en quan a qui podem i els hi farem algunes preguntilles així rapidilles. Sí que farem més endavant algunes entrevistes amb una mica més de detall i profunditat. Però avui ens centrem a gravar l'acte i a fer 4 preguntes de mobilitat i això és prou, són 5 minutets i en sabrem alguna cosa més de totes les propostes que fan, que crec que també són molt interessants. Així que, gent, som-hi i avui. Bé, avui hem estat amb Esquerra Republicana i com veieu, el dia no ens ha acompanyat molt. De tota manera, l'acte s'ha pogut fer i ha estat tot un èxit. Esquerra Republicana és un partit fundat a l'any 1931 amb molta presència a Catalunya, des del 1990. Aquí tenim la seu de Gràcia i com podeu veure estan liadíssims. Evidentment, a plena campanya electoral és evident que vagin a tope. Però han pogut estar una estona amb el cap de llista de Gràcia compartint una mica de mobilitat. Molt bona gent, som aquí amb el Max, el regidor d'Esquerra aquí al barri de Gràcia, i bé, ens explicarà un parell de cosetes. És un home molt ocupat. Molt bones, Max. Molt bones, moltes gràcies. Anem a saber un parell de coses. Justament ara teniu un acte i bueno, està el dia d'aquella manera, així que ho aprofitarem ràpid. Una pregunteta que em fan molt amb el canal de motor, saps que tinc un altre canal de motor, però també tenim el TV Gràcia, que és el que ens enxitxa. Bé, i em pregunten molt, què passarà amb les motos? Carril bus, la podran fer servir? No, perquè sabem que com amb Roma, a Barcelona hi ha molta xitxa en moto, no? Llavors, què és el que passarà? Perquè la gent està preocupada, no? Haurà un carril o s'aprofitarà el carril bus? Què ens pots dir d'això? A veure, jo el que us puc dir és que amb motos el que més ens preocupa a nosaltres és el tema de la seguretat, perquè estem veient a la postpandèmia un repunt dels accidents i això és un tema que ens preocupa sobretot. Per tant, el tema del carril motos-bus que tu em preguntaves, és una cosa que s'ha d'estudiar. Sí que en el seu moment s'ha estudiat, ara a dia d'avui s'està valorant, bueno, hi ha carrils bus-bicicleta i clar, això et fa pensar que bé, s'hauria de veure bé quins són els avantatges i inconvenients. Potser fa que els busos vagin una mica més lents? Doncs potser depèn de l'hora, que potser s'hauria de fer servir només el carril bus per motos algunes hores, s'hauria de veure, però bueno, jo personalment no m'hi tancaria al 100%, jo crec que és una proposta i com tota s'ha d'analitzar amb cautela. Sí, no està bé, perquè clar, carril patinet, carril... Saps què vull dir? Carril bici, que ara dius, hòstia, les motos, amb els que som... I deixa'm dir-te una cosa, els carrils BAO, bus BAO, d'accés a Barcelona, les motos poden fer-lo servir, el de la C31 o el de la C58. Clar, aleshores hem de tenir en compte una mica també a veure quin criteri fem servir, perquè per què els carrils bus BAO sí i els carrils bus a Barcelona no, i això és una cosa que jo crec que s'hauria d'estudiar bé i resoldre, sense acabar-me de... Però ho teniu en compte? Sí, no ens tanquem ni molt menys. I una altra, que així anem ràpid, una altra que em pregunten molt és la de les famoses etiquetes, els distintius, la gent que no té per canviar-se el cotxe, que no hi ha calés, que la cosa està molt complicada. La zona de bajas emisiones, tot això què es planteja? Si s'arriba a tindre decisió, què faríeu? Nosaltres, si realment tinguéssim decisió plena sobre aquest tema, perquè això és una cosa que intervé a la Generalitat, a l'àrea metropolitana, etc. Nosaltres el que diríem és, escolta, l'horitzó és el 2035, l'horitzó és que el 2035 es deixin de vendre vehicles a combustió, doncs treballem en aquest horitzó. O sigui, nosaltres no estem segurs que anar prohibint tan gradualment les etiquetes sigui beneficiós pel nostre objectiu i sobretot per la ciutadania. Et poso un exemple. Si jo ara tinc una etiqueta C, una groga, i em diuen, mira, és que la groga a l'inici del 2023 o el 2024 la prohibirem, jo penso, hòstia, ara em prohibeixen la groga, bueno, doncs m'agafo una B, una verda, no? Però clar, la B és la groga i la C és la verda. Doncs perdona, ho estava dient al revés. Però clar, si l'objectiu és que al final em compri un híbrid o al final em compri un elèctric, doncs potser deixeu-me fer servir un any més l'etiqueta groga i jo potser després ja, si els elèctrics ja estan més democratitzats per així dir-ho, clar, però jo el que dic és, s'ha d'analitzar això a llarg termini, hem de fer l'estratègia a llarg termini, no em val prohibir una cosa un any per l'altra.
Ja t'entenc. Perquè he sentit altres partits que diuen si nosotros subimos, esto queda abolido. Si nosotros subimos esto... Perquè realment són problemes que estan damunt de la taula. I dius, ostres, és que l'elèctric està tan lluny, la gent que no té calés, no hi ha infraestructura, no hi ha un munt de coses, de fet ho tinc al canal, i no ha estat... La gent està molt preocupada, perquè és que mobilitat, feina, moltes coses. És normal, tu parles amb els concessionaris també i tenen molts dubtes a dia d'avui. Però bueno, abans em comentaves que ha estat el saló d'automòbil, doncs a veure, el saló d'automòbil sembla que ho tenen bastant clar. Vull dir, sembla que l'objectiu i els terminis, a llarg termini sabem quins són. Per tant, a veure, jo crec que hem de crear els escenaris. El que no em val és que d'un dia per l'altre diguis, mira, ara la groga no, ara la verda sí, però només pels residents. No, escolta, anem a treballar amb un horitzó més llarg, perquè al final la gent li has de donar seguretat i previsió. La gent no ha de tenir dubtes de quin cotxe s'ha de comprar. Per tant, anem a intentar treballar una mica més a llarg termini i sobretot amb terminis. Una altra cosa que estaria bé és reaprofitar el vehicle, posar filtros de partícules, mil coses que es poden fer, que ho sabem tots, no? I llavors amb això ja pots reaprofitar també el vehicle, en vez de dir, mira, el llenço, me'n compro un o no tinc calés i canvio, no? Aquesta opció també, perquè és que la fan a un munt de països, però aquí no et deixen. Nosaltres l'hem consultat, i amb qui hem consultat, que és amb Vidaia, que és amb la C+, hem consultat amb Indústria, ens diuen que el cost per un vehicle, per un utilitari, per una persona, de posar els filtres o de canviar el motor o el que sigui, és bastant prohibitiu, que clar, que potser sí, això és el que m'han dit a mi, jo soc desconec totalment. I clar, això potser en vehicles pesants, en vehicles amb trailers, el que sigui, potser és una opció, però a mi el que em transmeten és que en vehicles d'utilitaris, de persones, de particulars, és molt car, no ho sé. Bueno, entraríem en molts altres temes, però és que no tenim temps, gent. Just comença l'acte, així que ara anirem, gravarem una mica més. Ha estat un plaer conèixer-te. Moltes gràcies per atendre's i força. Estem en contacte. I anem estant en contacte, gent. Anem a parlar-te. Vinga. Participació a les llistes de gent molt diversa que reflecteix com és el país. Som una societat diversa i això ens enorgulleix moltíssim, i amb una implicació del jovent per tirar endavant aquest país, perquè som futur. Moltes gràcies. Què hem fet aquests darrers 4 anys a l'Ajuntament? Doncs Maria, mira, el que hem fet és molt senzill. Hem intentat que es parlés de joventut, que es parlés del jovent, perquè si no hi som, no se'n parla. Mireu, penseu que les 2 persones més joves del plenari som jo i el company Jordi Castellana. I si no fos per nosaltres, i en aquest cas, si no fos perquè el jovent republicà està a tots els districtes i al plenari de l'Ajuntament de Barcelona, no es parlaria de joventut. Ells diuen, tenim un gran repte endavant, guanyar a Gràcia i guanyar a Barcelona. A més, cal revalidar la victòria d'Esquerra Republicana al país per la construcció de la República Catalana lliure, socialment justa, feminista, sostenible, igualitària i solidària. Ha tingut una discriminació cap a la gent jove com cap a molta altra gent, com ens parlava la Tània, cap a molta altra gent. I nosaltres diem que el jovent hi volem ser. I també hem de recordar que la gent jove és normal que estiguem desmobilitzats, que estiguem desanimats front a aquest sistema institucional, perquè per una banda tenim unes polítiques liberals que estan ara mateix encapçalades per PSC i per Junts, que l'únic que proposen és cotxes, ciment, fons voltor i elits, i unes polítiques liberals que han partit de l'assistencialisme i per tant de no comptar amb la majoria de la gent, sinó per la promoció econòmica i només fent xarxa de suport a les persones més vulnerables. Avui hem compartit amb la Olga Hiraldo, presidenta, consellera i portaveu del districte de Gràcia, amb el cap de llista de Gràcia d'Esquerra Republicana a Barcelona, Max Zañartu, també amb Jan Zibina, candidat al jovent republicà. Avui una mica accidentat, però bueno. A veure, nosaltres som la candidatura que no es resigna i que no abandonarà mai la ciutat. Deia que no ens resignem. No ens resignem al fet que avui Barcelona llanci molts missatges, segurament de tancament i de falta d'oportunitats per a la gent jove de la nostra ciutat. La Barcelona d'avui diu a un 65% dels joves que s'ha de resignar a continuar vivint amb els seus pares. Elisenda Alemany també ha estat amb nosaltres, número 2 d'Esquerra i regidora actual, i Tània Verger, consellera d'Igualtat i Feminismes, i molta més gent, evidentment, que treballa per la causa. A les cantonades. Per això sabem que l'única garantia
perquè Barcelona torni a agradar-se, per obrir Barcelona, per explotar tot el seu potencial, però també per protegir la nostra gent amb garanties de futur, per guanyar el present, per estimar-nos cada dia més Barcelona, perquè Barcelona sigui nostra, no del mercat, no de l'Estat, és Esquerra Republicana. Endavant! Fins aquí, a l'event d'avui ha sigut un acte molt interessant, la veritat, tant el Max com, bueno, tots els que ens han compartit, la número 2 també, regidora actual, i tots han estat molt bé, coses molt interessants i totes les coses que ens expliquen, fixeu-se, cada partit té les seves coses bones, algunes que, bueno, direm, aquestes no tantes, aquestes sí, però tots tenen coses bones, i aquí del que es tracta és de millorar Barcelona. Així que, molt bé, per Esquerra Republicana, i un acte més al canal, espero que l'hàgiu gaudit, i ja ho sabeu, fins a propera, que no hi trigarem, gent a cuidar-se. Una abraçada.